Bona nit a tothom i benvinguts a l'estadi. No us podeu ni imaginar l'olor que fan. No sóc cuiner, no sóc pastisser, no sóc forner, però li foto ganes. Avui entendrem i farem bunyols de Quaresma. Com ja he dit, no sóc pastisser, no he fet mai els bunyols de Quaresma i m'haig de documentar. Començo pel Corpus del Patrimoni Culinari Català. Diuen que si te l'apropes a cau d'orella es pot escoltar una escolania cantant al virulai. Hòstia! Aviam. Mare meva. Bueno, anem per feina. Busquem bunyols de Quaresma. Tinc aquí preparat. Heu vist, no? S'han de buscar els brunyols d'Empordà. Brunyols. Bé, aquí hi ha els ingredients, la recepta una mica explicada i que és el mateix bunyols que bunyols de l'Empordà. I fins aquí la col·laboració del Corpus. He decidit buscar per dues vies. En primer lloc, busco els bunyols de l'Empordà. Trobo un vídeo de TV3 d'un pastisser de la Bisbal que es diu Jordi Sans, de Pastisseria Sans. Mireu el que diu. Bé, com diu el Jordi Sans, la recepta es pot fer de diferents maneres. És una llàstima que no surti ell fent la recepta en aquest vídeo. De totes maneres, dona alguns bons consells. Vaig a buscar una segona opció, que és el Gremi de Pastisseria de Barcelona. A la web Catalunya Cuina podeu trobar l'entrada de la recepta. És molt completa, tant en quant a ingredients com als passos de l'elaboració. Li podeu fer una ullada. He fet una barreja de les dues i crec que tinc clar com tirar. Som-hi! Un ou de gallina. 25 grams de matafaluga. És la llavor de l'anís. La utilitzarem sencera. 5 grams de saliandre. Amb el saliandre es fa, per exemple, la ginebra. L'infusionarem, perquè potser si el deixem sencer ens deixem un dent. Un tros de canyella, petit. 25 grams de lard de porc. Ho podríem fer amb mantega, però estem a Catalunya, no estem a França. 60 mil·lilitres de llet sencera. Llevat premsat fresc, important. En cap cas utilitzarem impulsor químic, el Royal, perquè no ens serveix per aquesta recepta. ...50 grams de sucre blanc. Essència de llimona. Utilitzant aquesta essència ens estalviem ratllar 10 grams de pell de llimona. La farina. Utilitzarem farina de força. No ens serveix a la reposteria. És la mateixa farina que utilitzaríem per fer pa. Oli de girassol. Prefereixo girassol a oliva, en aquest cas, perquè és més neutre i no deixarà gust als bunyols. Sal, no ens passem, un terç de cullereta de cafè. Licor d'anís. M'agrada aquesta marca. Que hagin conservat la imatge i l'ampolla del segle XIX. Com a curiositat us diré que a l'etiqueta hi ha un error d'impressió de la primera impressió que han mantingut. Ho veieu? Destillación. I totalment opcional, colorant d'ou. Els pastissers ho utilitzen, jo el faré servir, però no influeix ni el gust, ni la textura, ni res. Començarem infusionant la llet. Posarem un foc fluix. I quan veieu que comença a arrencar el bull, a fumejar,
Li afegirem el saliandre i la canyella. Ho taparem i ho deixarem 20 minuts, mitja hora fora de foc que atemperi. Un cop fet això, el que farem serà passar-la pel colador per no trobar-se perdigons i reservem la llet. Anem a començar a fer la massa. Afegirem en un bol l'ou, el sucre, el colorant. El faré pujat de colorant, perquè així veieu que tot el procés és la mateixa massa. Des que començo a fer-la fins al final, és aquest to pujat. És com una marca, perquè a vegades veig vídeos per YouTube on el producte final no s'assembla res al que estàvem fent, no? I aquest no serà el cas. Essència de llimona. El llevat esmicolat. Afegim la matafaluga. I ho remenem tot. Passem la farina pel colador perquè ens quedi molt més fi. Afegim la sal, evitant que es toqui amb el llevat, i la llar de porc. M'encanta que la reposteria catalana utilitzi elements com els jardons, el llar de porc, perquè en principi no semblen productes que vagin amb el dolç, però això és molt nostre. Bé, com amassem? Es pot amassar a mà, però jo us recomano qualsevol màquina a la que tingueu accés. Una Thermomix, qualsevol màquina amb ganxo. El que és important és que utilitzi ganxo, mai una Turmix. Començo a amassar tots els elements aquests secs, 1 minut, perquè es vagin barrejant. Afegim la llet, que ja està temperada. Penseu que si la llet passés de 45 graus, el que faríem seria matar el llevat. Aquí portava ja 5 minuts. El que busquem és que la massa es desenganxi completament del bol. Aquí 10 minuts, 15 minuts, i als 20 minuts, mireu, està absolutament desenganxada. Parem la màquina, mireu que maca és. Fa una olor molt intensa ja. Bé, el que farem amb la massa és afegir un vernís d'oli d'oliva i començarem a donar la forma esfèrica. Pel que he vist per internet, el més senzill és amb les mans anar ficant la massa cap a dins per la base. Quan tenim la forma així més o menys esfèrica, la posarem en un bol, en un recipient, la taparem i l'ideal és posar-la entre 27 i 30 graus. Ha de doblar el tamany. Mireu que xula està. Posarem una mica de farina a la base on treballarem i li donarem una forma com si fos una baguette. És fàcil de treballar, no m'està costant, no en sé i agafar la forma ràpid. Ara començarem a tallar amb bocins. Cada bocí serà un bunyol. O sigui, aquí estem marcant la mida del bunyol que voldrem. A mi m'han sortit uns 25, més o menys. I repetirem el que hem fet abans amb la massa. Intentarem donar la forma aquesta esfèrica. Ara, ser més petites és més complicat, costa més. De fet, no me'n queden dos d'iguals. Suposo que els professionals es deuen passar en bàscula, saben amassar millor i els hi queden perfectes. Per a mi això m'és indiferent, Els anem posant amb una safata, el taparem i deixarem que torni a doblar el tamany. Com que són més petits, trigarà menys. Bé, ha passat 1 hora i mitja i mireu com han crescut. Ja estan al punt perquè els podem fregir. No hi ha ni un d'esfèric, són bastant boturuts. Seguim. Anem a començar a fregir. Posem l'oli al recipient on fregirem. Busquem una temperatura de 170-180 graus. Amb el dit farem el forat a la massa
Si voleu fer brunyols de l'Empordà, no cal que feu el forat. I els anem posant a l'oli. Veieu com s'inflen en quan toquen l'oli? Jo m'ajudo d'un pal d'aquests de fusta d'un restaurant asiàtic que tenia per casa per ajudar a formar el forat. I en qüestió ni d'un minut ja veureu que els heu de donar la volta. Han de quedar un marró fosc, Busquem un to d'un marró fosc, si no per dintre ens quedarien crus. Encara que siguin que estan molt foscos, no estan cremats. Els traiem l'excés d'oli i els deixem un minutet en paper assecant. Això ho hem d'anar repetint en tota la bunyolada que tenim. Mireu-los com floten. Agafem 3 recipients, amb un posem un dit de licor d'anís i aigua. Es crea aquesta barreja d'un to gris. I amb un altre en posem sucre. Banyem els bunyols encara calents amb l'anís, els passem pel sucre i els anem reservant. Jo els faig potser amb un excés de sucre, però és que m'agraden així. Els acabo i us ensenyo com han quedat.